Ara fa un any, que el temps passa molt de pressa, vam estar a casa de la Cuca Vella, la nostra amiga Cuca Vella, perquè havia començat un negoci nou i molt curiós, era fer turbants. Aquell dia ja ens va dir que estava fent una derivació cap als tocats. Doncs avui hem tornat a casa seva, que jo en diria la casa taller, encara que el taller és aquesta taula que es veu aquí, és un taller petitó, però tampoc necessita més, Les seves obres, aquí en té una mig començar, tot això està ple de la seva obra perquè ens ensenyi aquests tocats fantàstics que està fent. I aquí en tenim una mostra, Cuca, això és el que estàs fent ara. Sí. O això és el que has acabat ara, vaja. El que ara està en venda. Exacte. Aquesta, hola, Hola. Què tal? Encantada de... D'estar amb nosaltres. Exacte. Sempre és un plaer, Júlia, ja ho saps, des de fa molts anys. Bueno, doncs, molt agraïda de que vingueu a casa i aquesta col·lecció és la primera col·lecció que faig de tocats. Tocats, no? On dir... a català... No tocats de l'ala, tocats per posar-se al cap. Una mica de tot, perquè si no és molt avorrit, no? És molt avorrit, sí. Si no, podries dir una altra paraula, ho buscaré al diccionari, mira, curiositat. Però tothom entén que són aquests barrets que es posen les senyores el dia dels grans aconteixements. Exacte. Que ho he dit bé? Sí, perquè ara, diguem que amb el turbant, quan arriba una boda, la gent pensa que es vol posar molt guapa i que s'atreveix a tot, que és el més important. Perquè moltes vegades, dies normals, la gent no s'atreveix a posar-se això. Jo sí, A mi no em fa falta una boda per ficar-me un, Però llavors així he pogut molt més desenvolupar la meva creació. Vull dir, posar-la... Bueno, hablo una mica en català i en castellà, perdó. Ja que dir que la meva mare és sueca. Que la filla de sueca i que per tant esclar... Per això, jo parlo català, però bueno, m'expreso millor en castellà, però igualment. Parla com vulguis. Sí, una mica de tot, perquè tothom estigui content. Entonces, la verdad es que estos tocados, pues al ser para una boda, la gente pues tiene licencia para ponerse lo que sea. Lo que sea. Que en cambio para un día normal no se atreven, pero para una boda sí hay licencia para un poco arreglarse. Pero eso de la norma. Exacta. Entonces, mira, bueno, ahora, a ver, yo me los pongo un poquito así. Todos son muy, muy fáciles de poner, no pesan nada, muy femeninos. Entonces tengo varios tamaños. Esta es la primera colección que he hecho para tiendas de bodas y especialmente para las madrinas. Este es muy... Este ya es muy un poco demasiado. Pero también te lo pondría. Sí, yo me los pongo todos. Y entonces... ¿Y aquest de violetas? Este es muy bonito. Este es más pequeñito. Es un poco, estoy inspirada en Ascot, en la colección de Ascot. Es como muy femenino, muy... ¿Sabes? Para ir en tonos así azules, lilas. Es fresco. Este es muy fresco. Luego tengo uno que me encanta también. O sea, hay varios modelos. Este es el más pequeñito. El modelo más pequeñito. Espera que como es petitet tot. Sí. Mira este es súper mono. Muy, muy pequeñito. Bueno, me lo pongo sin mirarme ni nada, pero bueno. Sí, no, pero es que quedan... Sí, es un toque cuco, como me gusta llamarlos, ¿no? Sí. Queda gracioso. Siempre te dan un toquecillo distinto. Este pequeñito también es muy mono, porque aquí en Cataluña la gente casi le gustan más las cosas pequeñas, pues no se atreven con cosas tan grandes. En cambio este también los tengo en tamaño grande, pero aquí estos son más llevables. La gent aquí és més discreta. Sí, Fins i tot els casaments. Sí. En el resto de España o de Europa o del mundo ya se ponen de otra manera. Este es muy bonito. A veure, cap allà, ara anem cap allà. Sí, mira, este lo hice hace poco. Este es uno de los recientes. Mira qué mono. Molt bonic, sí, de veritat. Así con tonos rosas y lilas, queda, ¿sabes? Muy dulce. Home, hi ha que dir que moltes de les coses que t'has posat no lliguen amb el vestit, no, però clar, aquí es tracta simplement però de aquest fer una sí, aquest lliga també. Este también es aquest també... muy bonito, muy bonito. Ya.
¿sabes? Con una pluma así súper larga. Le hice uno parecido para una soprano, porque en el escenario, claro, también tiene mucho juego. Parlàvem de casaments, però evidentment el món de l'espectacle, el món de l'òpera que dius, exacte, personatges... Exacte, sí. Aquí con plumas, sofisticado, sencillo, femenino... Bueno, sencillo no, perdón. Y que pesa poc. Ah, sí, y es muy fácil de llevar. Entonces, ves, por aquí dentro están muy bien acabados. Este también... Bueno, a mi amiga la señora Rius, el otro día se quedó uno parecido a este, porque se lo va a poner para ir a televisión, o sea que ja se la veréis. La senyora Rius, que és molt i molt presumida. Molt presumida i molt amiga meva, l'estimo molt, i mira, ves, s'ha quedat un així, però més petit, que és més portable per la televisió i tal. Però mira, ves, este així, favoreix molt perquè te tapa todo lo que no quiere que se vea, queda molt bé. Llavors, bueno, així. Estos son los més... Aquests són els que... Bueno, i aquesta flor d'aquí serà en el fons o encara no està? També ho és. Sí, però aquesta tinc que dir que no és meva, És de l'amiga meva, suïssa, afincada en Madrid, Titina Meyer. Com es diu? Cristina? Titina Meyer, que és tota la col·lecció de collars que tinc aquí. Que tens aquí que no és teva, és d'ella. No, són d'ella, no vull usurpar res que no sigui meu. Aquesta... Però tu et dediques molt més als tocats i ella es dedica molt més als collars. Exacte, i així... Fa algun tocat... Sí, però fem un bon equip. Bueno, feu un bon tàndem. Sí, molt bo. Llavors, aquest sí que és veritat que aquest estiu totes les bodes molt de l'alta societat de Barcelona, que estic molt contenta perquè en petit comitè he fet jo les madrines, les amigues de les nòvies, vull dir, d'unes famílies molt conegudes que no vull dir el nom. Evidentment, no es tracta aquí de dir noms. A més, els rics catalans són molt reservats. Sí, no vull... Mai volen que se'ls hi vegi la pela. No. Que sí? Però... També es diferencien molt amb els de Madrid i de tot lloc. Sí. Allà presumeixen dels diners. Aquí discreció. No, discreció total. Sí, discreció. Aquí també, este és un altre estil. M'agraden més els altres, però bueno, una mica de tot, no? Lo de la redecilla me gusta, perquè fa molt anys 20, molt retro, m'agrada, Així també estan molt acabats. A veure, ensenya-li a l'Arnau tot això. Sí, mira, acabats aquí amb una diadema, una flor, aquí porten com una altra diadema, Aquest ho vaig fer ahir, és una mica més xiflat, però bueno, també és simpàtic, una mica diferent. Aquest és diferent a tots. I aquest és molt maco també per anar amb grisos, molt elegant, amb grisos, gris claro, gris perla, tonos crudos, queda molt elegant. Molt maco, sí. Sí, molt Ascot. Això és... M'agrada fer coses perquè la gent sueñe. Com diguem això en català? Perquè la gent somniï. Exacte. Coses així, maques perquè la gent... Perquè les dones somniïn. Exacte. Perquè aquí el teu món és un món de treballar per les dones. Sí, treballar per la dona i perquè faci somiar a l'home també. Que així treballo pels dos. Aquest també és maco, aviam. Molt bé. I aquest també és molt divertit. És diferent. A veure. Bueno, tinc un altre estil. Aquest és... Ui, sí. Amb la red. Sí, la red m'encanta. La red li dona un toque molt, així com misteriós, no? Bueno, no sé com em queden, perquè no m'estic mirant, però bueno, espero que així quedi simpàtic. I aquesta pluma... I aquestes floretes que hem deixat aquí, és un treball a mig fer, és un treball diferent. Aquestes... Aquesta... Un dia vaig arribar a Madrid a casa de la meva amiga Meyer, Titina Meyer, i al llit em va preparar aquest... El va preparar per tu? Sí, este ramito de flores, però amb diadema. O sigui, és que ella té molta gràcia.
Té molta gràcia, és molt original. I això em va preparar quan vaig arribar allà al llit amb uns regalitos i amb uns xocolatitos. Detalls de Titina, que ella és així. Molt bé, molt bé. Bé, i ara, de pas, podem aprofitar. A veure, aquestes plumes estan preparades per formar part d'algun tocat algun dia. Sí. I aquesta la vaig comprar al Palau de Kensington, però m'agrada molt. Ja se la pondré algun dia a algun tocador. Aquesta, mira, ves? Va bé, això. Sí, però la pondré, acabaré poniéndola en la cabeza. Perquè la vaig comprar al Palau de la Diana. És curiós, és un boli. Sí, és un boli. Un es pot imaginar que està 2 segles enrere i encara escrivint com es feia aquella època. Una pluma d'ocell, no deixa de ser. Molta gràcia perquè és de la casa del Palau de la princesa Diana i, bueno, té el seu encant, no? A veure, aquí la teva amiga i sòcia en aquestes coses t'ha preparat o ha preparat i tu t'has quedat tot és aquesta colla de collars. També són collars per acompanyar els tocats, per anar al mateix tipus de cerimònia. Sí. I en la línia del que portes posat, per suposat. Exacte. I, bueno, són collars favorecen muchísimo i també és important provar-s'ho, també, perquè, clar, això sí... Això, l'important és venir aquí, a veure com em queda això. Exacte. Sí. No, el Gandhi también quiere, pero ahora no, Gandhi, ahora no. Aquesta és de Vírgenes de Lourdes, és molt... una mica kitsch. Bueno, una mica bastant, però és maco. ¿La Vírgenes de Lourdes per què ve? No, perquè són todo como virgencitas aquí. Tots són vergetes. Sí, aquí tots són vergetes. Verdes. Sí, bé, aquí també, aquest és molt maco, molt extravagant. Però bueno, això amb una cosa negra, tipo banyera, sí, queda molt maco. Bueno, cadascú té el seu estil. Però bueno, ja que estàveu aquí, volia ensenyar-vos també una miqueta els collars que fa la meva amiga. I així també tot queda a casa. I tenim un també molt bonic. Sí, aquest també, mira, veus? És que si es proven són molt fàcils. Pesen, però si no pesen, falta alguna cosa, sembla que falti alguna cosa. Llavors, aquest també és molt més senzill, però és mono. A l'estiu també les caracoles queden molt maques. És que cadascú té... I també, per el que dius, hi ha collars no solament per cada persona, sinó per cada època de l'any. Sí. Els colors canvien, canvien els vestits i canvien els colors. Però bueno, les que són presumides com nosaltres, cada dia de l'any ens va bé tot, Tot el que favoreixi ens va bé, ens agrada. Queda maco, no? Sí, molt maco. És molt... maco. Bé, ja hem fet un repàs de tot. Molt espectacular. Sí. Ja hem fet un repàs. Sí. Ara m'agradaria canviar un moment de tema i després ja, per despedir-nos, ja tornarem a fer un repàs. Tu ets una dona que des de molt joveneta, molt, has viscut la nit. Sí. Que tu part tenir una discoteca, on crec que va tenir disjòqueis que després s'han fet famosos com a propietaris de discoteca. Sí, i tant. El Martí Ferrer, que va començar a la cabanya amb el meu pare. I tu llavors eres una nena Jo m'escapava ja a les nits, ja ho vaig dir un dia, quan vinisteis. I espiaves. Sí, ja estava ja jo al pie del canyón, ja. I després de molt joveneta vas començar a treballar al món de les discoteques. Sí. La sort que he tingut és que ha sigut un privilegi per mi treballar amb els millors. I he treballat amb els millors. Cosa que, clar, sempre és un plaer important i un enriqueixement personal. D'aquella nit dels anys 70, dels anys 80, que va ser a Barcelona un boom. L'edat d'or de la nit Barcelona. I tant, i tant. Que ja te'n recordo de tu també, Julián. Ja sortia cada nit. Ja me'n recordo ja també. Les 7 nits de la setmana. Sí, i tant, i tant. D'aquelles nits, com veus la nit d'ara? Què en queda? Bueno, d'aquelles nits no queda res. Res, perquè clar, tot ha canviat, això està clar. I l'encant, la màgia, tot allò s'ha perdut. Des de luego, indiscutiblement, s'ha perdut tot. I, bueno, ara sembla que una miqueta la gent estrangera, los extranjeros, la gent que ve de fora, jo crec que ha donat una mica d'alegria, d'il·lusió i de màgia, potser, una mica. Hem tornat
una miqueta, no? Perquè, bueno, fan moltes coses, però sempre a la part baixa de Barcelona, ja no era... La part baixa vols dir la platja... Sí, exacte, que vas anar allà i ja no sembla que estiguis en Barcelona. Podries estar a qualsevol puesto del món, perquè no sembla Barcelona, de totes maneres té un encant també. Però bueno, jo crec que tenemos que ir por allá, sempre hi ha puestos i per descobrir, jo penso. Però això és gràcies a tot el turisme que ve i la gent de fora. I la gent de la ciutat s'ha dormit o l'han adormida? Bueno, jo penso que molta gent que conec, desgraciadament, està en una altra dimensió, o sigui que ja no estan aquí. Altres, també per circumstàncies de la droga i tot això, també s'han quedat una mica amb una altra història. I jo penso que la gent més operativa i tal, clar, com hem sortit molt, també ja no tens tantes ganes. No. Això està clar. Ja hem cobert el cupo molt. Exacte. No una vegada, sinó moltes vegades. Llavors pots anar a sopar i la primera copa sí que te la prens. I llavors això sí que és agradable i simpàtic. Però ja no és allò de les noches canalles que fèiem, no? Que ja tot és diferent. I a més, ara tenim totes les prohibicions, totes les regulacions, està tot tan regulat que ja estàs millor a casa o amb amics, que ningú te regula res, penso jo. No sé, com ho veus? Bé, jo estic d'acord amb tu, amb que aquella nit va ser meravellosa i irrepetible. Pero este año, que cumpliré 60, faré un fiestón impressionant, Julián, que estáis invitados, Perquè ja faràs, ho dius? Sí. Soc del 56 al 60. No, cada any estic millor. Mira, quina sort. Qui no està content és perquè no a veure si ens encomanes. Fins i tot l'Arnau, que és jove, n'estarà d'acord i estarà content de dir sí, anem millorant. Cada any millor. Tot està aquí, res més. E questo fiore azzurro, e anche questo tempo grigio, pieno di musiche e di uomini che tu son piaciuti. It's wonderful, it's wonderful, it's wonderful, good luck my baby.